Ayer tuvimos otra rueda de prensa donde recibimos el soporte de más de 100 organizaciones y movimientos sociales que apoyaban esta lucha y esta huelga de los trabajadores de Movistar y que la asumían como suya también porque esto es un problema de todos ya y es un problema que se repite en muchísimas empresas. Se ha convocado esta rueda de prensa porque hay muchísimos políticos y muchísimos cargos que también quieren, se reafirman con este compromiso, con el compromiso de las escaleras, que lo que dice básicamente es que no se realizará ningún contrato, ninguna administración pública ni ningún ayuntamiento realizará ningún contrato a Movistar ni a ninguna otra empresa que no garantice unos mínimos básicos laborales, como son las 40 horas semanales, los 2 días de descanso y un salario mínimo digno para los trabajadores. Esto no solo acaba aquí, ¿vale? No es solo en Barcelona, Cataluña. Esto tiene que ser en todo el Estado. Por eso también le pedimos al resto de ayuntamientos del resto del país que en el blog de la página teleafónica.net estará el enlace para poder descargar este compromiso y poder firmarlo y podernos hacer llegar este compromiso firmado. Esto no puede acabar solo aquí, tiene que ser que aparte ya se está haciendo, ¿eh? En Sevilla ya han firmado gente, en el País Vasco también, pero queremos que todos los ayuntamientos se sumen a decir basta a esta esclavitud y que queremos condiciones dignas de trabajo. Esto ya se consiguió en la huelga de la Canadenca hace 97 años y parece mentira que tengamos que estar en esta situación, en este sitio, defendiendo estos mínimos que ya costaron tanto en su momento y que deberían estar absolutamente consolidados. Pero bueno, parece ser que no está claro y por eso tenemos aquí muchísima gente que ha venido a dar el soporte y a comprometerse con este compromiso de las escaleras. También les pedimos a todos ellos que hagan de mediadores y que le digan a Telefónica de que esto se acabe ya. Son ya 51 días de huelga indefinida en todo el Estado. Esta huelga está siendo muy larga, muy complicada. 61 días en Madrid y bueno, aparte de que muchísimas empresas están perdiendo millones de euros porque no tienen internet o porque las averías no se les reparan porque no hay personal, y están pidiendo soluciones ya, otras operadoras están pidiendo soluciones ya porque hay más de 100.000 portabilidades pendientes de clientes que están sin línea y en muchísimas situaciones complicadas. Y decir que, por otra parte, esto se ha convertido en un drama humano en el siglo XXI y que se tiene que terminar ya. Y por eso hemos llegado a esta situación y pedimos, como ha dicho mi compañero, la mediación de políticos para que resolvamos este conflicto y se termine ya porque ya estoy a pasar de castaño oscuro. También queremos deciros de que la plantilla de Telefónica se suma en huelga a partir del día 2 de junio. Badia és un poble precaritzat, és un poble que es pot reconèixer en qualsevol de la vostra lluita. I des de la nostra assemblea volem reconèixer la vostra feina, la vostra lluita i esperem que tot això acabi i que acabi bé i entre totes podem portar això a terme. Merci. Nosaltres hem guanyat les eleccions i encara no governem, però esperem fer-ho ben aviat. Però els aplaudiments no han de ser per nosaltres, sinó per la feina que hem de fer i sobretot en aquest cas per la feina en defensa dels treballadors, de la seva dignitat laboral, dels seus llocs de treball i de les seves condicions. És una cosa que quan ens mirem al mirall ens hi reconeixem com hem sigut tota la vida i nosaltres, en aquest nou paper que ens tocarà ara, pretenem ser com tota la vida i seguir defensant els drets dels treballadors i les seves condicions laborals. Moltes gràcies i endavant amb la lluita. Nosaltres sí que governarem, hem guanyat per majoria absoluta, perquè hem governat pel poble. Continuarem governant pel poble i quina millor manera que demostrar que governem pel poble que donar recolzament a una lluita com la vostra. La vostra lluita és la nostra dignitat i farem tota la pressió possible al local red, que suposo que tots sabeu de què estic parlant,
perquè no tornin a fer més convenis i continuïn apoyant la vostra lluita. Moltes gràcies. Nosaltres ens sumem també a aquest compromís per les escales. Nosaltres en aquestes eleccions hem posat fi a més de 30 anys del govern dels mateixos, és a dir, que també governarem el nostre municipi i per tant ens sumarem a aplicar aquest compromís de les escales. Volem posar fi a més de 30 anys de fer polítiques d'esquenes a la població, d'esquenes als treballadors i les treballadores del nostre municipi, i per això ara el paper des del govern municipal ha de ser estar al costat de les lluites. Des de les institucions i des del carrer hem de canviar i transformar els municipis del nostre país. Salut i endavant. Apoyamos plenamente lo que está ocurriendo en Telefónica y más que yo he trabajado con ellos, hay muchos compañeros que reconozco aquí ahora mismo y esperemos que se consiga lo que queréis. Adelante. Desde el futuro Grupo Municipal de Ciudadanos hemos firmado el compromiso y el compromiso no es solo con estas 20.000 familias sino con todos los derechos de los trabajadores. Ánimo y estaremos con vosotros. Venim aquí per recolzar el compromís de les escales, els treballadors i treballadores de Movistar, i també recordar que és aberrant que avui en dia estiguem lluitant encara per dos dies de descans, i cal recordar les lluites també que van tenir per dos dies de descans els treballadors i treballadores d'autobusos de TMB, i que són un exemple de lluita a l'organització, i que només amb l'organització i la mobilització podrem aturar i aconseguir els nostres objectius. Nosaltres, també com els companys de Berga i Ripollet, també hem guanyat les eleccions, estem pendents d'arribar a algun acord amb algun grup per governar. Nosaltres en campanya ja vam signar aquest acord dels compromisos de les escales per no contractar Movistar. També en el nostre programa de govern ens hem compromès amb la classe treballadora a no contractar empreses que siguin ETTs o siguin empreses que subcontracten, que exploten els treballadors. I en aquest sentit, des de Capellades, que també tenim companys que han patit la repressió per fer feina sindical, us encoratgem a que seguiu lluitant i a guanyar. Fa tres dies que sóc regidor, ens hem presentat per primera vegada i hem entrat a l'Ajuntament. Portem temps demanant informació. Fins fa sis mesos al nostre poble, un poble de 8.000 habitants, hem tingut ADSL a 42 cas. Ara tenim fibra òptica a 100 megas exclusivament amb Movistar, no podem tenir cap altra companyia. Tenim el poble ple de tècnics, estan per aquí. Però bé, en tot cas, hem signat el compromís de les escales i el primer que farem serà estudiar com coi el Monstre Blau ha tingut un contracte d'exclusivitat i com revertir aquesta situació. Vencerem el Monstre Blau. Com que l'Alfred Bosch parlarà per tots, només us vull ensenyar que sí, que teniu aquí el nostre compromís. Tal com ha dit el meu company, jo sóc la Trini Capdevila, regidora a l'Ajuntament de Barcelona per Esquerra Republicana i també parlarà en nom del nostre grup l'Alfred Bosch. Teniu tot el nostre suport, tot. El primer, que per nosaltres el que està passant és una clara mostra de que les privatitzacions, les externalitzacions, que les han fet tant les dretes com les esquerres, impliquen precarietat, impliquen flexibilitat, impliquen sous basura, impliquen contractes basura i per tant s'han de combatre amb municipalitzacions per tornar a tenir uns drets com cal, no l'esclavitud del segle XXI que ens volen fer passar a tots i totes. Vull recordar, com ha comentat abans el company de Gramenet, també els treballadors i treballadors d'autobusos de TMB vam haver de lluitar pels dos dies de descans i vam tenir la mateixa situació que els treballadors i treballadores de Movistar, que vam tindre a les miserables burocràcies sindicals de Comissions UGT en contra dels propis treballadors i treballadores i en contra de seguir unes condicions laborals. Comissions UGT, sindicatos del poder! Per tant, nosaltres estem amb tothom amb qui lluita, sou un exemple per nosaltres i, òbviament, ens refermem en el compromís i farem que el pròxim Ajuntament compleixi la seva paraula com va signar. Nosaltres som els descendents de la vaga més llarga de la història d'aquest país, que va ser la vaga de la força a Cornellà, i per tant d'aquella tradició d'anys i anys de resistència i de lluita obrera no podem entendre d'una altra manera aquesta lluita, les tècnics i les tècniques de Movistar, com una lluita pròpia. Després d'aquest diumenge hem entrat a la institució local com a segona força política. Som l'oposició, aquells que des del PSC van defensar la privatització de Telefònica, nosaltres serem la seva oposició. Som l'oposició també d'aquells i aquelles que van transformar tota l'estructura de Telefònica en milers de subcontractes
i per suposat també serem l'oposició d'aquells i aquelles que ens vulguin fer diferenciar entre empreses bones i empreses dolentes. Nosaltres ho diem d'una manera molt clara, l'única manera de tenir feina de qualitat és remunicipalitzant. I diem també, gràcies als companys i companyes que esteu lluitant, perquè no els hi direu mai, i miro al Javi i a l'Axiol, però us miro a tots i totes, no li direu mai als vostres fills i a les vostres filles que vau deixar que us convertissin en uns esclaus o en unes esclaves, sinó que vau lluitar amb tota la dignitat pels vostres drets. Soc el Gerardo Pisarello, membre de la candidatura Barcelona en Comú, la candidatura més votada en les eleccions que governarà l'Ajuntament de Barcelona. Des d'un primer moment, nosaltres vam signar el compromís de les escales i ja hem començat a complir aquest compromís. El primer que hem fet en aquests dies és exigir-li a l'alcalde Xavier Trias que no prorrogui cap tipus de contracte amb empreses que vulnerin els drets dels treballadors. Hem aconseguit aturar la pròrroga del contracte amb Telefònica, que és una mostra del nostre compromís amb els drets laborals dels treballadors i de les treballadores. I per tant estic aquí per portar-vos primer la paraula de la futura alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, de que el primer que farà serà reunir-se, acompanyar els treballadors i treballadores de Telefònica i fer servir tota la seva capacitat de mediació política perquè en aquesta ciutat no es tornin a vulnerar cap dret bàsic dels treballadors i de les treballadores. Telefònica ha estat sancionada per Inspecció del Treball per no respectar el dret fonamental de vaga, un dret polític essencial conquerit pels treballadors i les treballadores. I en la mesura que aquestes empreses es neguin a respectar aquests drets, tindran davant un ajuntament valent que les obligarà a complir la llei com a tothom, al servei dels drets de tothom i de tots els treballadors i treballadores. Gràcies. Sí se puede, sí se puede. Com bé sabeu, els resultats del passat diumenge ens han posat en posició de lideratge per arrencar de les urpes del poder i de les institucions el govern populista i racista de Xavier García Albiol. Us vinc a transmetre que a partir de ja, a Badalona i altres municipis que avui s'han presentat, teniu una institució amiga que us ajudarà en la vostra lluita. I no serà una institució amiga perquè siguem polítics, que ens prometem, sinó perquè som germans de classe, perquè som treballadors i treballadores que hem decidit fer un parèntesi a les nostres vides laborals perquè dedicar-nos a gestionar el bé comú. I només ho podrem gestionar aprenent de la vostra lluita, aprenent de com gestioneu vosaltres la vostra lluita i els vostres drets laborals. Sou un exemple per la gent que ara tenim el marrón i que ho acceptem de governar una ciutat. Per tant, no defalliu, perquè sense vosaltres el canvi, cap canvi a les institucions, cap canvi per combatre el feixisme serà possible. Si a Badalona hem pogut amb el monstre blau del PP, també podrem amb el monstre blau de Telefònica. Moltes gràcies. Els nostres regidors no ha pogut venir cap sobre una candidatura de treballadors i ha sigut difícil, però m'han demanat que transmeti a tots els treballadors de Telefònica tot el suport des de Sant Adrià en Comú. La vostra victòria no serà només la vostra, serà la victòria de tota la classe treballadora. Per això us desitgem tota la sort del món. Moltes gràcies. Nosaltres vam signar el compromís de les escales amb campanya, l'hem tornat a signar, l'hem rubricat altre cop ara mateix i estem d'acord amb les vostres peticions, evidentment. Només faltaria que en ple segle XXI no defenséssim aquest acord. És una vergonya històrica, laboral, social, que encara haguem de lluitar per coses que són evidents, per 40 hores setmanals, per 2 dies de descans a la setmana i per uns salaris dignes i decents per tots els treballadors. Això és una vergonya. Per tant, nosaltres el defensarem i donarem suport, estiguem a govern, estiguem a l'oposició, estiguem on estiguem a l'Ajuntament de Barcelona, donarem suport a la més que probable alcaldessa de Barcelona per tal de que això es tiri endavant, es respecti i també es compleixi per part de tots. Jo el que us demanaria és a partir d'ara que tinguéssiu ben clar que nosaltres estem amb vosaltres i que estem amb tota aquella gent que la ciutat de Barcelona reclama
que no es paguin sous de misèria, mai més. No podem retrocedir 100 anys. Ja ha parlat l'Alfred per tots nosaltres, només dir-vos que em comprometo, estic compromesa. Gràcies. Únicament dues coses. La primera, manifestar-vos el nostre suport i tota la solidaritat. I la segona és que aquest compromís el portarem com a primera iniciativa al ple de l'Ajuntament de l'Hospitalet perquè la segona ciutat de Catalunya es pugui adherir a aquest compromís de les escales. Moltes gràcies i endavant. És el primer cop que entrem a l'Ajuntament en tota la democràcia, per tant tenim una gran oportunitat de canviar-ho tot i és per això que avui havia d'estar aquí doncs, per donar-vos suport a aquesta revolució de les escales perquè ho hem de canviar tot. Gràcies. No puc afegir res més al que han dit tots els companys, però tant us ho estalvio amb vosaltres. A Badalona hem pogut fotre fora la dreta, que és el motor i el motiu que estiguem tots aquí amb la seva política econòmica. Esperem que aviat ens podem desempegar ja. Nosaltres ho hem fet a Badalona, aviat ho farem arreu del país, arreu de l'Estat i amb vosaltres fins on faci falta. Per nosaltres és tot un plaer denunciar la precarietat que estan patint els companys i les companyes de Telefónica Movistar i no només defensarem aquest compromís a les institucions, sinó que ja fa temps que ja la defensem als carrers i a casa nostra. I jo convido a tots els companys i companyes, aquells obrers i obreres, que també a casa nostra, quan ens truquin i ens demanin fer un contracte, diguem, Marcos readmisión i 40 hores pels companys de Telefónica Movistar. La porta que va obrir la precarietat laboral aquí a l'Estat espanyol i on es van començar a desregularitzar els drets laborals va començar aquí a Telefónica Movistar i no podem oblidar que aquesta victòria és la victòria de totes i per això hem d'estar implicats i defensar aquesta lluita perquè és la lluita de totes. Que visca la lluita de la classe obrera. Nosaltres hem entrat a l'Ajuntament amb l'Ametlla en Comú, una candidatura que ha fet molta força a l'Ametlla i ens ha costat piquem pedra allà. Us volia dir que teniu molt mèrit perquè conec perfectament les vostres condicions laborals, sé que són molt indignes, ve de lluny el tema. Les contractes en subcontractes i de més han fet molt difícil l'associació dels treballadors, el companyerisme i moltes coses, per això sé la dificultat que té el fet de tot el que heu organitzat. Jo volia animar-vos que no pareu. Li volia dir a Telefònica que reconegui aquests treballadors com interlocutors, perquè són ells els que han donat la cara per a aquesta empresa que té uns beneficis que cada any creixen i creixen. Són ells els que han de reconèixer com a interlocutors vàlids i són ells els que els han de donar unes condicions de treball dignes. No pot ser que es quedin darrere de les contractes. El responsable civil subsidiari d'aquests treballadors és Telefónica Movistar i s'ha de dir amb totes les lletres i se'ls ha de reconèixer la feina que estan fent perquè no els deixen sindicar-se o és molt complicar-se sindicar-se a través d'ells amb les subcontractes i tots els mecanismes que s'han articulat per desincentivar l'associació i la força dels treballadors. Aquest nou sistema se l'ha de combatre. És per això que nosaltres estem aquí, us donem tot el recolzament, us animem, no us atureu, reclameu que sou els interlocutors vàlids, no us atureu, us donem tot el suport i tot el recolzament que puguem des de les institucions amb la força que ens han donat els ciutadans pel canvi. Res més que endavant, companys, seguiu. Al nostre municipi ens hem quedat a 28 vots de guanyar-li les eleccions al Partit Socialista i això ens converteix en guanyadors morals i sentim que hem d'esdevenir l'alternativa per transformar la realitat, transformar la nostra ciutat, crear un nou govern que estigui al costat de les treballadores de Cerdanyola i de tot el país, perquè a més sabem que el nostre resultat es deu a lluites com aquesta, el que esteu fent vosaltres, a la lluita de la classe obrera. Llavors, evidentment, signem el compromís de les escales i ens comprometem amb vosaltres a totes i endavant amb la lluita i moltíssima força. A tota la gent del museu de la segona planta, em sembla que és, els han acomiadat a tots. I volia, d'aquí de la tenda de dalt, i volia donar la nostra solidaritat i tot el nostre suport a aquests treballadors. Soc de la CUP de Girona, que hem passat de tenir dos regidors a tenir-ne quatre, som la tercera força dintre l'Ajuntament, ens assumem en aquest compromís. Jo el que us volia dir, perquè sóc sindicalista, el que costa arribar a fer aquesta moguda, que som molt valents i força treballadors. El passat diumenge el poble de Cardedeu ha decidit fotre fora a un govern de dretes que estava governant amb Convergència, amb un pacte d'estable amb el PP.
ha decidit que ens ha instat tant a la CUP com a d'altres forces d'esquerra a bastir un govern d'esquerra. Nosaltres hem doblat vots i a partir d'aquí nosaltres també al nostre municipi tenim problemes de precarietat laboral, fins i tot de maltracte laboral dins de l'Ajuntament amb funcionariat, i de més està a dir-vos que estem absolutament compromeses amb la vostra lluita, també és nostra, i que també hem signat el compromís i el portarem a terme amb tot el que comporta. Soy de Madrid, de los técnicos de Madrid, hemos venido aquí para apoyar a todos nuestros compañeros de Barcelona, porque todos somos uno, hay que recordarlo. Y solo quiero decir que me han comunicado que en Madrid, ahora Madrid, Izquierda Unida se van a asumir también al Pacto de las Escaleras. Gracias. Lo que creo es que se ha hablado de